Tots els alumnes de l'Escola Vall de l'Hort han rebut regals de diverses figures típiques del Nadal aquest divendres 20 de desembre. Així, coincidint amb el darrer dia lectiu abans de les vacances d'hivern, els més petits de Vandellòs han rebut la visita del Pare Noel i el Cagatió. Primer ha estat el torn del Pare Noel, que ha repartit joguines i llaminadures a tots els nens i nenes de l'escola que, a canvi, li han regalat uns dibuixos fets per ells mateixos. A continuació ha estat l'hora de fer cagar el tió. Els alumnes d'educació infantil i cicle inicial han entonat la cançó del tió de Nadal per tal d'obtenir les llaminadures que el cagatió guardava per a ells. Un! Per tal d'amenitzar aquest últim dia a l'escola, els alumnes més grans han cantat una cançó nadalenca. D'aquesta manera s'acomiadaven del centre fins després de les vacances de Nadal. El Pare Noel, però, abans de passar per l'escola, ha visitat la llar d'infants Patufet, on ha repartit caramels per a tots els nens i nenes. Els alumnes, amb mirades de desconfiança, han acceptat els regals d'aquest personatge tan típic del Nadal. Ara,